Alguna vegada has pensat en dedicar-te a l'art en qualsevol de les seves manifestacions plàstiques? O senzillament gaudeixes deixant anar la teva imaginació dibuixant, fent fotos o vídeos? Al batxillerat artístic pots descobrir el que l'art ens fa experimentar. Des de l'estudi de la història de l'art, coneixeràs el que han fet grans artistes de tots els temps amb les mateixes inquietuds que tu. Des de l'experimentació amb diferents tècniques d'expressió graficoplàstiques i el dibuix artístic, desenvoluparàs la teva creativitat. Des del disseny crític i compromès amb la societat i el medi ambient, podràs posar en pràctica diferents projectes. Des de la creació audiovisual, podràs entendre i expressar-te a través d'aquest mitjà més actual. A l'Institut Investigador Blanchard t'acompanyarem en aquesta descoberta. Vine!